Temps ara pels esports. Si fa uns dies vèiem que el primer equip masculí del Club Patí Vilanova arribava a l'aturada nadalenca amb els deures mig fets, tres quarts del mateix passa amb el primer equip femení, que es troba en una còmoda tercera posició del grup. L'objectiu és l'ascens i, de moment, van pel bon camí. Ja avisava Enric Batlle que l'equip, sense fer gairebé pretemporada, es prendria aquesta primera fase del campionat com una preparació competitiva de cara a l'època d'exàmens que comença amb els play-offs. Amb l'ambició de recuperar la categoria perduda l'any passat, el Club Patí Vilanova Femení està en una tranquil·la tercera posició del grup, prop dels líders i amb un bon coixí de seguretat per assolir el passi a la segona fase amb els millors. Dins d'aquest inici, però, destaquen dos ensopegades davant del Cerdanyola B, les dues úniques anomalies d'un inici de lliga en la que l'equip vilanoví està perfeccionant el seu nou estil de joc, més agressiu, més intens i més ofensiu. L'inici jo crec que està sent positiu. Hem canviat la manera de jugar, estem canviant molts sistemes, tant en atac com en defensa, i ens estem adaptant al millor possible. Això que genera a les posicions, tant d'una banda com de l'altra, errades. Errades perquè s'entra quan no es toca entrar, o es pressiona quan no es toca pressionar, ens genera aquest problema, aquests canvis. Per tant, jo crec que de moment anem bé i de forma positiva. Malgrat això, l'equip es troba immers en un canvi de cicle generacional i els canvis, com sempre, són traumàtics. L'arribada d'Abril Batlle, Ares Noguera i les joves del Patí, liderades per Irina Pérez, han donat un plus de competitivitat a la columna vertebral de l'equip amb Marina Sensi, Paola Pascual i Maria Córdoba. El descans nadalenc és ben merescut i la tornada a la competició serà el dia 15 visitant la pista del Mollet.